Hola a tots i a totes. En aquest vídeo anem a veure com es suma i com es resten fraccions. Recordem de cursos anteriors a fer sumes de fraccions quan tenim el denominador igual. El denominador es manté exactament igual. El que passa que el numerador es suma o es resta. Què passa quan el denominador és diferent? Si tenim una suma de dues fraccions amb denominador diferent, el que tenim que fer és reduir a comú denominador, tal com hem après en el vídeo anterior. Així traiem el mínim comú múltiple dels denominadors, en aquest cas de 5 i de 4, a continuació, calculem els numeradors i obtenim dues fraccions equivalents a les anteriors, però amb denominador comú, amb el mateix denominador. Per tant, ara sí que podem fer la suma.